Soc Montserrat Millà, del grup de teatre Casal Corpus, i la iniciativa de fer doncs, aquesta lectura dramatitzada d'aquesta obra ja va sortir fa un parell d'anys, quan aquesta exposició del Josep Escobar va estar en el Centre Cívic del Coll. En allà ja es va fer aquesta lectura dramatitzada. Llavors, ara, al passar l'exposició cap aquí a la Violeta, ens han demanat si la volíem tornar a repetir. I nosaltres, doncs, amb molt de goig. És una obra antiga, com haureu vist, és una obra que fa molts anys que està escrita. Jo la vaig començar a fer, que era molt joveneta, i per això fa molts anys, però és una obra divertida, blanca, innocent, que avui dia potser ja no es porta aquest tipus de teatre, però que de tant en tant recordar-lo no vagi malament. Sí, és d'un caràcter una mica massa decidit, saps? Però el pitjor va venir després, quan es va aixecar. Vaig perdre de vista gairebé tota la sala. Em passava dos pams. Millor que sigui ben completa, home. Així et durarà més. Començàrem a ballar. I jo estava tan atabalat que topàvem amb tothom. Jo no sóc molt ballador, però... Esclar, l'emoció... No, l'emoció no. És que li arribava el pit. I esclar, no veia per on anava. Un periscopi! Això s'arregla amb un periscopi. Jo te'n regalaré un, Grau. Des de baix, jo ja sentia que ella remugava per dalt. Però jo feia tot el cor fort. Quan la cosa no va tenir remei, va ser quan anàrem a topar contra una de les columnes de la sala. Catacru! Podies dir-li que era un pas del rock and roll. L'enveja et fa dir moltes coses, eh? Però jo, aquesta última jugada del senyor Graells, no li perdono. Fer-me fer el nando de terra baixa. A mi que he fet el protagonista del cardenal, el abuelo, don Álvaro, don Juan Tenorio. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar. Pero aquellas que nuestros nombres aprendieron, aquellas, ay, aquellas, no volverán. El tartamudeig, sí, gairebé, no se'm coneix. Veu? El papi Salsi. No em sap molt de greu. Però cregui'm, de moment val més que ho deixi córrer, això de fer comèdia. No em digui que no. Jo hi tinc molta afició. En fer, de memòria, totes les comèdies s'agarra. Vol que li reciti l'ostal de la glòria, la filla del carmesí. Guarda amb els ulls, criatura! No, gràcies, no, ho sento molt, però... Per favor, no digui que no. Tinc molta afició, jo. Sí, ho comprenc, però què podria fer? El que vostè vulgui. Li sembla bé d'apuntador? Com? Mira, Quimet, jo tinc molta feina. Demà tenim comèdia i no em puc entretenir. Podem fer una cosa. Tu procura corregir-te aquesta mica de papizola i torna. Et sembla bé? Sí, vostè ho diu. S'ha de sofrir. Ai, però que seriosos ens hem posat. Apa, no siguem criatures, anem amb els altres. Ui, quina cara que fas, quins ulls. Sembles el llop de Caperucita Roja. Roser,